que avui ens acompanyarà per fer aquesta xerrada sobre recursos per incorporar la preparació física en la fase d'actuació de les sessions d'entrenament. Ariadna, molt bon dia. Bon dia, Xavi. En primer lloc, gràcies a la Federació per donar-me l'oportunitat de compartir amb vosaltres una mica la meva experiència, una petita aportació de coneixements i, si us sembla, doncs començo ja, Xavi? Sí? Ariadna, l'única cosa, expliquem el funcionament. La dinàmica. Sí, si et sembla bé, farem una petita exposició primer i més o menys a la meitat fem una parada perquè la gent que tingui alguna pregunta, algun dubte, a través del xat que teniu aquí sota, ja veieu que hi ha un xat, feu les preguntes que vulgueu i en el moment en què fem una parada, així també servirà per trencar una miqueta, fem les preguntes que considereu a l'Ariadna i si no n'hi ha, continuem, si n'hi ha algunes les contestem i al final tornarem a obrir un bloc de preguntes per si hi ha alguna cosa. Per tant, Ariadna, simplement donar-te les gràcies i des del Comitè Tècnic i des de la Federació Catalana doncs agrair-te molt que estiguis i et sumis en aquestes tecnicàpsules. Tot teu. Perfecte, gràcies. Doncs començo compartint pantalla. Vale. Doncs veieu ara la pantalla, no? Sí, perfectament, perfectament. Vale, doncs, com deia, en primer lloc agrair la possibilitat al Comitè Tècnic i a la Federació de donar-me l'oportunitat. La idea d'avui és estructurar aquesta tecnicàpsula com en 3 parts. Una part més d'aproximació teòrica, després una part on farem unes propostes, com entenem les progressions en com poder incorporar la preparació física en la fase d'activació dels entrenaments i després com un espai on m'obro a obrir debat, a resoldre dubtes i a compartir una mica les vostres experiències i entre tots sumar i créixer. Aquestes coses a nosaltres, a mi em serveixen per posar-me al dia, per refrescar coneixements i alhora sempre m'emporto de la gent nous coneixements o inquietuds i coses que em fan reflexionar i millorar. A l'hora de plantejar la proposta pràctica, som conscients que la preparació física hi ha escenaris on estem en clubs que disposen d'instal·lacions suficients per fer la convocatòria prèvia a entrenaments i tenen la pista durant pre i post, tenen disponibilitat de pista, però hi ha moltes altres realitats on la pista va molt ajustada, els timings són ben comprimits i més ara en la situació actual que tenim limitació horària per poder fer la pràctica esportiva. Llavors hem d'optimitzar tot el que és tant la part física com la part tècnica com la part tàctica. Hem d'intentar optimitzar molt millor els recursos que tenim, ja siguin més o menys, a intentar-los optimitzar de la millor manera. Llavors, en aquests casos, segurament molts de nosaltres hem fet preparació física en entorns com el parc, com les grades, com una pista alternativa. Llavors, si a mesura que avancem la sessió farem les propostes i farem les diferents progressions, tenint en compte totes les realitats que ens podem trobar des d'escenaris més favorables per poder desplegar grans escenaris de material i d'espais i situacions més modestes on tinguem més limitacions pel que fa a la pràctica esportiva. Entrant en els conceptes clau, possiblement molts dels exemples que posi avui siguin de bàsquet femení, perquè en els darrers anys he fet la preparació física en equips femenins. Llavors, en aquest sentit, és el contingut que tinc recent i els darrers 3 anys estic vinculada al programa Segle XXI, on treballo conjuntament amb la Zara Fort i ja veureu que imatges i vídeos molts són de jugadores del programa. Més coses, la xerrada la imparteixo jo, però és un contingut fruit de l'experiència de la Zara, adquirida al llarg dels anys, coses meves que havia fet en la meva trajectòria prèvia
tant a Lima Horta com antigament al Claró, i les jugadores, on ara estem aplicant aquestes intervencions de preparació física, són jugadores del programa on són molt cracs a nivell des d'un punt de vista físic, amb uns patrons i unes estructures molt bones, però també des d'un punt de vista tècnic i amb una gran capacitat humana. A nivell personal, jo conceptualitzo la preparació física en 4 conceptes claus. Esteu veient la diapositiva dels conceptes claus? Sí, es veu perfectament. Doncs això, com deia, el primer està basat en les àrees i continguts del bàsquet. Després, la preparació física jo l'entenc com un mitjà més per aconseguir el rendiment dels nostres jugadors. La preparació física en si no té sentit, sí que és un mitjà per aconseguir el rendiment. És un mitjà més, és una cosa que posem a disposició, de la mateixa manera que posem a disposició d'uns coneixements tècnics i d'uns coneixements tàctics per assumir el rendiment dels nostres esportistes. Seguidament, també tenim present, per mi és fonamental, l'estat maduratiu de l'esportista i també temes de gènere. Com jo estic més avesada al bàsquet femení, però inicialment la meva trajectòria com a preparadora física la vaig començar en equips masculins. Llavors tenen petits matisos i petites diferències, sobretot físiques i antropomètriques, que ens condicionen a plantejar un tipus de treball o un altre. Llavors, treballar l'entrenament neuromuscular de manera integrada i, finalment, no deixar de banda la individualització són altres, per mi, 2 aspectes claus a l'hora de treballar la preparació física i entendre el jugador com el centre d'intervenció de totes les nostres actuacions. La realitat en molts dels nostres casos que treballem en esports d'equip, la individualització del treball físic i tècnic i tàctic és molt difícil perquè estem en equips on són 12 jugadors i llavors el plantejament és igual per tots, però sí que podem establir variants i tasques en funció de les característiques dels jugadors. Moltes vegades veiem en els entrenaments separar jugadors interiors, jugadors exteriors. Llavors, des d'un punt de vista físic, malgrat sigui difícil individualitzar el treball, intentem fer petits matisos en funció de l'experiència i la riquesa motriu d'alguns jugadors, fem petites modificacions. Llavors, en base a això, per tant, una proposta honesta d'individualització del treball de la preparació física és proposar un treball per tots igual i llavors buscant petites individualitzacions i també tenint en compte treballs compensatoris d'algunes mancances d'alguns jugadors que ens podem trobar a nivell individual. Pel que fa a la naturalesa del bàsquet, el bàsquet, com sabeu, és un esport d'una destacada capacitat anaeròbica, és a dir, que el reglament fins i tot ens condiciona que s'ha de passar el camp en 8 segons i que després en tenim 16-14 més per atacar i els darrers anys el que es busca, aquest esport s'encamina a buscar jugadors molt ràpids, jugadors forts, amb grans estructures físiques. Cada vegada les estructures inicials prenen menys protagonista, però sí que es busquen jugadors forts, coordinats i alhora intel·ligents. És a dir, aquesta combo de patrons és el que marca la tendència actual en el bàsquet. Doncs veurem com des de la preparació física podem contribuir a assolir aquest objectiu de construir aquest perfil de jugadores i jugadors, però també amb un objectiu que per mi és clau, que és garantir la salut dels nostres esportistes. És a dir, desenvoluparem físicament els esportistes, però és que des d'una manera sana, des d'una manera amb una higiene, higiene entesa des d'un punt de vista holístic, en quant a hàbits, en quant a patrons motors, en quant a tècnica, en quant a consciència corporal. Per mi això és la higiene, entesa en aquest sentit, i mirant d'allargar la seva trajectòria esportiva durant molts anys. Cada vegada
ens trobem escoles que comencen més aviat a l'hora d'incidir amb el bàsquet. Això hi ha gent que hi està a favor d'una especialització precoç i hi ha gent que és més reticent. Llavors, en aquest sentit, quan estem en etapes prematures, el que hem de donar és, sigui en bàsquet, sigui en futbol, sigui en handbol o en qualsevol modalitat esportiva, és el màxim de riqueses, de patrons motrius i d'experiències motrius perquè el jugador sigui ric, sigui sa, estigui higiènicament, que tingui un patró d'higiene corporal i d'estructura sana per poder després, al llarg de la seva trajectòria esportiva, allargar-la al màxim de temps possible. Tenim a la Lliga Femenina l'exemple de la Laia Palau, que amb 41 anys encara segueix al màxim nivell de competició. Doncs la idea és que poder allargar, sempre i quan el jugador vulgui, la seva trajectòria esportiva durant molts anys. I això ho fem pautant de manera adequada les càrregues i el volum d'entrenament i com plantegem cada un dels treballs que proposem. Llavors, entrant una mica ja en contingut, en aquesta diapositiva, un dels aspectes claus de la preparació física, els grans referents, com són Paco Eixirola i aquest model adaptat de Xavi Schelling, estructuren la preparació física des d'un punt de vista d'àrees de treball i continguts. Llavors, després es parlen sobre nivells d'aproximació. El nivell d'aproximació 0 seria els exercicis potser de gimnàs amb tema ferro o pes lliure i el nivell 5 seria la competició real. Llavors, tenint en compte les àrees del bàsquet i els nivells d'aproximació, això ho posem com en una coctelera i en funció, com dèiem, del gènere i de l'estat maduratiu de l'esportista, plantegem unes accions o unes altres. En aquest sentit, es proposa desenvolupar la pràctica esportiva en 4 àrees. Abans, però, fem un pas enrere, perquè m'he deixat de dir el que estem enfocant en aquesta diapositiva i és un treball específic de força, però també hi ha altres capacitats condicionals que des d'un punt de vista de la preparació física entenc que el bàsquet també contempla, com són la resistència, la velocitat i la flexibilitat, però igualment la força és la mare de les altres capacitats condicionals. Per tant, aquí ja estem treballant, incidint en treball de força, però intrínsecament també es treballa en altres capacitats condicionals pròpies de l'esport i del bàsquet. Com deia, seguint en això, en el gràfic que mostrem, és la proposta de Xavi Schelling, trobem les 4 àrees del bàsquet que corresponen a les habilitats motrius bàsiques, com són els desplaçaments, la lluita, els salts i les passades i llançaments. I de cada una d'aquestes habilitats motrius bàsiques en neixen unes altres habilitats motrius específiques que són com dins de cada una de les àrees. En l'àrea de desplaçament trobaríem els canvis de direcció, desplaçament lateral i desplaçament frontal. Tot això amb i sense pilota, dins del marc de desplaçament. En les accions de lluita trobaríem penetracions, 1 contra 1, bloquejos, guanyar situació d'espai, guanyar una línia de passada, situacions de pal baix, situacions de pal alt, qualsevol situació de bloqueig directe o bloqueig indirecte són situacions on es produeixen accions de lluita com a habilitat motriu bàsica. A continuació, tindríem la part dels rebots i finalitzacions de cistella i llançaments, que el salt és una de les manifestacions d'habilitats motrius bàsiques que més es donen al bàsquet i, sobretot, en aquestes accions és on hi té un gran protagonisme. I, per últim, de les 4 àrees que tenim amb la pantalla, englobaríem les passades i llançament. També aquí sí que tenim el component de la pilota com
com a agent també que intervé i que és un condicional, llavors passar d'una mà a dues mans, llançament a cistella, el tir lliure com a element molt tècnic i molt específic del bàsquet. I a partir d'aquí, una vegada entès i coneixent la modalitat esportiva i coneixent les diferents àrees i habilitats motrius específiques, tenim ja un punt de partida per començar a estructurar els nostres objectius i veure en quins punts de millora hem de centrar els esforços. Com deia, insisteixo, tenim el gènere, hem de decidir a on contextualitzem el nostre equip de competició en funció de si és bàsquet femení o bàsquet masculí, o si estic en una escoleta i tinc equips mixtes, o bé si estic en etapa mini, si estic en etapa infantil, preinfantil, cadet i júnior. Llavors, en funció d'això, més les àrees i continguts, més els nivells d'aproximació, que ho entrarem en més detall a la segona part, a la part més de progressions i proposta pràctica, hem de posar-ho tot a la nostra coctelera individual i a partir d'aquí fer la proposta. Jo aquí no us donaré un ABC de com entrenar i de quins exercicis plantejar, dependrà de l'objectiu que us vulgueu plantejar i del context que tingueu. Llavors, aquí són aquests aspectes que hauríem de tenir en compte. Com deia abans, per mi un aspecte clau és treballar en base a identificar quin grup tenim davant, en quin estat maduratiu ens trobem. De la mateixa manera que des d'un punt de vista tècnico-tàctic tenim progressions d'exercicis amb continguts diferents, la incorporació de les diferents capacitats condicionals també té una progressió en el nostre bàsquet, sense entrar massa en detall, perquè recordo que la Montse Gallegos va impartir també un petit clínic, unes càpsules també a través d'Instagram fa uns temps i ja en va parlar durant el confinament i la Montse també és una crac en aquest àmbit, doncs ja li deixo per ella el tema de recuperar on intervenir en cada una de les etapes segons les seves capacitats condicionals, però sí que faig una petita pinzellada en què en les etapes prematures, en el minibàsquet, la clau és treballar desenvolupament motor, podem començar a fer treball de força a partir del propi cos i treballar a nivell coordinatiu, però la clau per mi en minibàsquet i premini és donar riquesa motriu. Els jugadors han de ser capaços de girar sobre ells mateixos, han de ser capaços de calcular trajectòries de pilotes en diferents tamanys, en diferents estructures, han de ser capaços de saltar i recepcionar, de fer tombarelles, o sigui, i tot ho podem relacionar amb el bàsquet. Llavors, a mesura que avancem i que anem cremant etapes, a mesura que som minis, comencem a fer el treball de força amb el propi cos, igual que també ho comencem a plantejar a nivell de velocitat i agilitat. I a mesura que anem creixent com a esportistes, anem creixent a nivell maduratiu, doncs consolidem el treball de força, on té un major protagonisme i seguim incidint amb el treball d'agilitat. Malgrat la diapositiva mostri una línia en el temps, ens trobarem que ens posem a entrenar a una categoria cadet que no té assolits el treball de força a partir del propi cos i potser hem d'anar endavant i enrere en funció del grup on ens exposem. Llavors, per mi també és molt clau tenir en compte l'edat biològica dels nostres esportistes. L'etapa més destacada, jo ho recordo, és a mini ens passa amb les noies, que per estat maduratiu tenim nenes que ja han fet el canvi i tenen una estructura molt diferenciada respecte a altres que no n'han fet, i en els nois normalment passa una mica més tard, que a les etapes infantils veus el nen que quasi ja té barba i bigoti i tens el nen que encara veiem que no ha fet el canvi. Doncs aquí ens podem trobar que tenim en un mateix grup perfils i etapes maduratives molt diferents. Llavors, la nostra orientació del treball, com deia, recupero un dels conceptes que he començat a explicar, aquí sí que serà molt important
tenir en compte el concepte d'individualització del treball. No podré plantejar la mateixa treball de preparació física amb uns esportistes o amb uns altres, o hauré de fer petits matisos. Llavors, són coses a tenir en compte quan ens posem davant d'un grup. Això al marge de treballar i de dissenyar les nostres tasques són coses que ens condicionen a l'hora d'estructurar la nostra feina. Llavors, finalment, en aquesta primera fase hem de tenir molt clar que les habilitats motrius bàsiques que hem parlat, del desplaçament, de la lluita, de les passades i dels salts, estan intrínseques. Hi ha unes habilitats, l'entrenament neuromuscular, que inclou l'estabilitat dinàmica, la coordinació, la força, la pliometria i l'agilitat i la resistència a la fatiga. I llavors, això ho hem de tenir en compte amb les habilitats específiques del bàsquet, com hem dit, llançaments a cistella, canvis de direcció, bloquejos, situacions pròpies del bàsquet, un dribbling. Tot això s'ha de tenir en compte a l'hora de dissenyar la nostra proposta a l'hora de fer la preparació física. Fins aquí una mica el context, entendre el context. Fent un repàs, els conceptes claus eren: hem de tenir en compte l'edat, hem de tenir en compte la nostra situació, cap on volem orientar, en quin equip estem, si és un equip que té orientació formativa, si és un equip que té orientació de rendiment, i en funció de tots aquests condicionants, de què vull treballar també jo com a entrenador a pista, amb què em sento més còmode desenvolupant i què vull treballar pels meus jugadors, triaré una orientació en la preparació física o triaré una altra orientació de la preparació física. Llavors, aquí faig una pausa teòrica per incorporar per mi 3 bàsics. És a dir, ara, a continuació, entrarem com a treballar les progressions, però abans d'entrar a progressions sempre és molt important establir quins són els patrons tècnics per després poder incidir en qualsevol element de la preparació física. Per mi, fer un bon squat, tenir una bona estabilitat dinàmica i tenir uns bons recolzaments em donarà garanties per després establir les meves progressions a l'hora de proposar qualsevol altre element. Llavors, dit això, una mica a partir d'aquí ja tenim la primera aproximació teòrica. Per ara, si voleu, fem una petita pausa per poder estructurar o, si voleu, resoldre les preguntes que heu tingut. Ariadna, hi ha una de la Carla González que diu que quina importància li dones a la preparació física en equips de minibàsquet. És a dir, quin temps dedicaries a aquest objectiu específic, sempre tenint en compte l'etapa en què es troben els jugadors i jugadores, no? Sí. Espera, deixo de compartir. I així responc. En el minibàsquet, jo dic que a qualsevol etapa és clau treballar la preparació física. Ho podem fer des d'un punt de vista integrat a la pista, donant petites incidències, petits inputs de com establir el gest esportiu, de com fer els recolzaments, i jo sí que en etapes de minibàsquet, fins i tot, aprofitant que la realitat de molts equips de minibàsquet és que surten de l'escola i ja de seguida tenen pista, també es pot aprofitar estones post-entreno per incidir en bona execució de patrons tècnics, de desplaçament. Ho entrarem a treballar en progressions més tard, però en minibàsquet jo soc partidària 100% d'incloure preparació física i fins i tot treball de força amb el propi cos, sempre i quan el patró tècnic, que és el que parlava ara en aquesta última fase, de treballar un bon squat, d'establir què és una bona estabilitat dinàmica, de treballar sobre recolzaments. Això en va parlar la Montse al maig. Sempre i quan hi hagi un aprenentatge tècnic del patró de moviment,
es pot aplicar a la preparació física. El que no serveix, el que per mi no té sentit és, sense una bona higiene del que parlava abans, és a dir, sense bons patrons tècnics, incorporar la preparació física en el sentit de buscar rendiment. No. Quan jo entenc la preparació física, sobretot en etapes de mini, és ensenyar patrons de moviment, ensenyar com es fa bé un squat per després poder fer les altres progressions, com es té en compte l'estabilitat dinàmica, és a dir, com es recepciona un salt, com es fa un gir, com es fa un canvi de direcció. Puc treballar habilitats coordinatives, sobretot a minibàsquet, que es tenen entre 10 i 12 anys. Ostres, són les millors etapes a nivell cognitiu i d'aprenentatge motor per donar inputs i els jugadors sabeu que s'ho mengen tot i que ho apliquen de manera molt ràpida. Llavors, 100% de poder aplicar a preparació física orientada en l'aprenentatge de la tècnica, sobretot. 3 preguntetes més. El Jaume Parés diu com preparar un jugador o jugadora que ha patit una lesió greu, això passa moltes vegades i a l'entrenador també li costa de gestionar, i que s'ha recuperat bé però que li falta la confiança. Val. En aquest sentit, podria ser un clínic individual de readaptació esportiva, però ens passa molt. Jo, com a jugadora, vaig viure en primera persona l'experiència de trencar-me un creuat. I jugava a nivell de bàsquet amateur i no vaig tenir el pas intermig de tinc l'alta mèdica i em poso a entrenar. Però, surto del metge i em vaig posar en una pista de bàsquet sense l'entrenador, no tenia les eines suficients com per progressar a nivell de minuts i de quina era la meva càrrega d'entrenament després d'estar 7 mesos sense intervenir i com jo recuperava la confiança. Llavors, en aquest sentit, molts de nosaltres ens trobem que som entrenadors, que com a molt tenim un segon entrenador i que la nostra estructura de club no té un preparador físic com a tal. Llavors, tenim dues opcions. Jo com a entrenadora intentaria convèncer i tenir un diàleg amb els pares de que es busqués un professional un professional expert en aquest àmbit, en l'àmbit de la readaptació esportiva, i incorporar fora de pista i fora de l'entorn de club, un treball que es diu de return to play, per tal que quan el meu jugador s'incorporés a l'equip ja tingués una sèrie de patrons tècnics i de confiança amb el gest esportiu propi, perquè la readaptació busca ja el gest esportiu i és la prèvia a tornar a la pista, o bé pautar molt bé, coordinar molt bé amb el jugador i si tinc suport d'un segon entrenador, el perfil d'exercici on pot intervenir. Començaríem amb exercicis amb un minutatge controlat, amb exercicis sense oposició i, mica en mica, anar guanyant aquesta confiança que fa falta, que requereix el jugador quan torna d'una lesió. Ens trobem que moltes vegades ens ha vingut un jugador que s'incorpora, diu, tinc l'alta mèdica, ostres, i completa un entreno, estem a dijous o divendres i és l'entrenament prepartit i estem en situacions ja de 3 contra 3, 4 contra 4 i 5 contra 5 i el jugador veiem jugadors desubicats. Doncs la idea és, o bé, opció A, professional que ens doni un cop de mà a nivell extern, pactat amb la família, o bé, opció B, planificació amb el jugador i si tinc un segon entrenador de control de minutatge i a quin perfil de tasques començo a posar el jugador a la pista. Ari, si et sembla, llegim les 3 preguntes que tenim, la de Pablo Leal, la de Rubén Santa Maria i de la Leianis Horta, i llavors ja fem via fins al final. El Pablo Leal diu què em penses que és el més important a treballar dins la preparació física en etapa de minibàsquet? Ja està resolta, per tant, això diu que ja l'hem contestat el que li estaves comentant. El Rubén Santa Maria diu, bon dia, Ariadna, quants serien els impactes físics setmanals mínims de força o velocitat per poder tenir una incidència en una jugadora en edat júnior?
Júnior, quan estem en etapa júniors, jo després en el take home message ja ho estructuro, però amb què treballem entre 30 i 45 minuts, o sigui, coneixent la realitat de molts dels clubs, no, per exemple, un programa segle XXI que tenim unes característiques i uns condicionants especials, però amb 30-45 minuts d'intervenció de cada una de les sessions d'entrenament, és a dir, jo com a prepa convoco, no, o com a entrenador convoco entre 30 i 45 minuts abans els nostres jugadors, si jo aquests 30 minuts els multiplico per totes les sessions de la temporada, veureu al final, és una diapositiva que està al final de la sessió, que sí que hi ha un impacte real en la preparació física. Llavors no faig l'espoiler aquest que volia fer a final de la xerrada. No ens ho facis perquè estem enganxats i volem continuar endavant. La Yanis Horta diu, independientemente del desarrollo motriz del niño en estas categorías mini, ¿qué otros deportes intenta anticipar? Predeportivos aconsejas? Modalitats esportives, ostres, qualsevol modalitat esportiva, si estem orientats en el bàsquet, a mi m'agrada que toquin esports individuals on també té uns condicionants i uns patrons de desenvolupament específics. Alguna vegada n'havíem parlat amb el Javi, que el tema del judo o d'esports de lluita que després donen riquesa motriu i aprenentatges que molts altres esports no t'ho donen. Llavors, en aquest sentit, jo quan tingui fills, el que intentaré proporcionar és un ampli ventall de modalitats esportives que toquin moltes coses, que siguin molt rics a nivell motriu, que ho pot donar un entrenador del bàsquet en els seus entrenaments, pot donar moltes experiències motrius i en aquest sentit que creixin a nivell motriu com a jugadors. Perfecte, doncs si et sembla, Ariadna, ara el que faríem seria desenvolupar tota la xerrada que et falta i al final tots els que tingueu preguntes, evidentment, les contestarem perfectament. Val, perfecte, doncs segueixo, Llavors, ara la segona part, és com incorporem de manera integrada la nostra preparació, la preparació física. Llavors, aquí tenim el punt de partida, és com ens organitzem. Aquest és el primer hàndicap que comentava abans a l'inici de la xerrada, treballar en dos escenaris. Un escenari on disposo de tota la pista, abans, que són escenaris que es donen aquí, sobretot a Barcelona i voltants amb poca freqüència, i amb escenaris més reduïts, grades, parcs, vestidors, passadissos. Llavors, en funció de quins condicionants tingui, podré organitzar-me d'una manera o d'una altra. Podem organitzar-nos per estacions, o bé per recorreguts. Llavors, el treball per recorreguts té unes necessitats d'adaptació envers l'espai. Sí que té la possibilitat d'enllaçar diferents accions motrius i ens va perfecte per optimitzar el temps, tenint en compte que els jugadors han de tenir certs descansos. Llavors, el treball per estacions ens dona capacitat per incidir en l'execució tècnica, és a dir, quan volem, sobretot en etapes més prematures que volem assolir aquesta correcció tècnica, doncs el treball per estacions ens permet a nosaltres com a entrenadors centrar més el focus en les correccions, cosa que el recorregut, com que fa moltes més coses en menys temps, ens dona menys temps a intervenir aquí. Llavors, una altra característica és que optimitzem recursos i tenim molta facilitat per pautar temps. Llavors, cal posar en una balança quin dels dos perfils puc treballar. Nosaltres, al Segle, hi ha uns dies que per temps ens interessa treballar en circuit i hi ha uns dies que ens interessa treballar per estacions. És a dir, que no es tracta de posicionar-se en un model o altre, sinó de saber identificar quan tinc necessitat d'una cosa i quan tinc necessitat d'una altra, i les dues coses poden anar bé. Llavors, us poso un vídeo. A veure. Veieu aquí, no? Aquest seria un exemple de treball en recorregut. Les jugadores tenen una tasca, un tipus de tasca en
en una part del recorregut. En aquest sentit seria treball de canvis de direcció. Després, més endavant, si voleu, ens fixem en els recolzaments i en com es treballa. Però a continuació fan un treball d'estabilitat dinàmica, però veieu que totes les jugadores van passant. Llavors, aquí, si volem incidir en correccions, ostres, estem interferint amb la resta de jugadores que van. Llavors, hem de triar. Hi ha moments que ens interessa passar i centrar la nostra activitat en recorreguts, ja no m'allargo més, i us poso... I aquí, esteu veient, no, ara? Sí, es veu. Aquí, si veieu, aquí estem treballant per estacions, cada jugadora, i la idea és plantejar 3 o 4 exercicis per estacions i un grup de jugadores repeteixen sempre els mateixos exercicis. És a dir, anirien com agrupats. Mira, el Xavi surt aquí. Llavors, tornant a la presentació, entraríem a desglossar cada una de les diferents... Veieu la pantalla ara, sí, no? Sí, desplaçaments posa ara mateix. Doncs la idea seria intentar aprofitar cada una, desglossar les progressions de cada una de les àrees. Com deia, nivell 0 seria els exercicis que no tenen relació pròpiament amb la modalitat esportiva i aniríem avançant els nivells, tal com indica la fletxa, cap a una realitat competitiva. Llavors, en aquest sentit, a nivell 0 proposaríem en desplaçaments exercicis com podria ser un lunge, tant lunge frontal, lunge lateral o desplaçament lateral, que aquest tercer exercici seria un monster walk, que ens donaria el treball analític del que és la frenada en un desplaçament. Llavors, a partir d'aquí aniríem potser progressant mica en mica en diferents accions cada vegada més properes al gest esportiu, i després incorporaríem pertorbacions, estabilitat i superioritat numèrica per mica en mica del nostre focus anar assumint una progressió en clau de preparació física d'aquest contingut que poden ser els desplaçaments. Aquest equip és el Batxi Ferrol, que és un equip de lliga femenina i estan fent un treball específic de desplaçament. És un treball que es pot fer a pista, que també es podria fer si no tinguéssim mitjans a fora de pista, però veieu que en aquest sentit les jugadores treballen conjuntament i es fa una progressió. O sigui, aquí estaríem treballant si estaríem treballant tema d'acceleracions i desacceleracions. Llavors, qualsevol proposta que s'havia comentat, el treball de minibàsquet, el joc de peus i les escales, per mi és un element clau també a l'hora d'establir progressions en el desplaçament. Podem donar molta riquesa motriu a nivell del treball d'escales, tant en desplaçament frontal com en desplaçament lateral. Si us poseu al YouTube, això és creativitat individual. Es poden fer desplaçaments endavant, desplaçaments enrere, entrades i sortides de les escaletes, treballs fins i tot amb conos entremig per fer saltar els conos i afegir temes cognitius. Normalment organitzem les escales en format sempre endavant, però jo de vegades les organitzo una en format diagonal, una altra transversal. Tenim moltes maneres d'organitzar les progressions a nivell de desplaçament. Seguint en els desplaçaments, mica en mica, el joc reduït amb normes per
propiciar, si estic treballant el canvi de direcció, per propiciar que es doni canvi de direcció, doncs, per exemple, en una situació de 2 contra 2, obligaria sempre o a marcar amb conos o sempre a atacar cap a un costat per treballar, per propiciar el desplaçament cap a un costat, o treballar amb sortida oberta perquè estic incidint amb el canvi de direcció, o treballar amb sortida tancada, és a dir, tota l'alteració de normes ens dona moltes eines per incidir en la preparació física. És a dir, un exercici que purament té un component tècnic o tècnico-tàctic, segons on centri el focus, li donaré una orientació en clau de preparació física. Llavors, és molt important també que les mateixes consignes que pugui donar... A veure si puc tirar un moment enrere. De les mateixes consignes que pugui donar en nivell 0, aquí estaria dient, ostres, doncs el centre de gravetat ha de ser baix, el recolzament ha de ser suau, haig d'activar bé el transvers, la mirada endavant, a mesura que progresso, incideixo. En aquesta proposta incidiria també en el centre de gravetat baix, en el desplaçament coordinat. Amb escales igual, centre de gravetat... O sigui, les meves premisses al llarg de totes les progressions podrien ser les mateixes fins i tot en joc reduït, amb normes i fins i tot en joc real. Jo recordo fins i tot en la meva etapa a Lima que era molt conscient que quan jugàvem amb 5x5 tenia el permís de l'entrenador o entrenadora de poder incidir en segons quins punts en les meves consignes en quant a les premisses d'intervenció eren centrades només en elements físics, de preparació física, doncs a l'hora de defensar l'activació dels peus, en com feia el desplaçament, etc. Llavors, a nivell de passades, que seria la segona àrea de desplaçament, començaria amb tot el que és un pres horitzontal o pres vertical. Amb menys implements podria treballar amb pes lliure, que podria ser les flexions. Amb més implements, i si tingués una part de gimnàs, podria fins i tot treballar amb algú de ferro, pres banques o amb alguna politja. Mica en mica aquí, organitzar progressions, i afegir temes de pertorbacions, com podria ser fins i tot el treball amb bosso. On centrem el focus? En els desplaçaments, dèiem, amb el centre de gravetat baix, amb l'activació del transvers, amb la mirada i amb el soft landing, que en parlem, amb les passades i amb el llançament, amb la bona activació del transvers i amb una bona amplitud de moviment. En aquest cas, en la flexió, buscaríem que el colze estigués a 90 graus. Seguidament, una progressió, quan tinc l'estructura a nivell 0, seria incorporar la pilota com a element de treball. Pilota normal, pilota de bàsquet o pilota medicinal. Llavors, mica en mica, aquí tindríem una progressió de pilota medicinal amb bipedestació, amb els 2 peus a terra. A mesura que la jugadora o el jugador assumeix la tècnica i l'execució és bona, podria progressar amb equilibris unilaterals o fins i tot el treball per parelles amb bosso. I això podria transformar, si no tinc pista, en un treball per parelles a nivell de passadís, o si tinc pista, amb un treball a pista, sumant accions de llançament o accions de desplaçament, però centrant el focus i les premisses en la tensió de la passada, en l'activació del transvers i sobretot amb les passades, amb corregir asimetries. Tots els jugadors tenim naturalesa unilateral, però tenim més predominància d'una extremitat que de l'altra. Llavors, en l'aprenentatge de la tècnica d'alguns patrons és important que siguin capaços d'identificar les seves asimetries, les asimetries a l'hora de passar. Tenim jugadors que tendeixen a passar només amb una mà, que després la pròpia pràctica del bàsquet ja afavorirà la passada amb una mà. Llavors, quan ensenyem patrons motrius nous, hem d'incidir que siguin capaços d'identificar quan es treballa amb les 2 mans o si estan aplicant la mateixa força amb les 2 extremitats. Llavors, podríem treballar en situació de la passada per 0 amb rodes de passes, sense entrar més en detall, després, si voleu, veuríem el treball de passada amb pilota de bàsquet que podria ser afegint temes d'habilitat, que això no ho he dit abans, però
no cal treballar de manera... Heu vist la presentació, no, oi, ara? No, ara no ha sortit res. Perdoneu, ara sí, no? Ara ho projecto. Ara sí. Perdoneu. Doncs, en aquest sentit estaríem treballant més d'una habilitat coordinativa específica, estaríem treballant l'àrea de desplaçaments i alhora l'àrea de passades, i en aquest sentit s'està fent en pilota de bàsquet, però fins i tot podríem establir algunes progressions. També, en aquest sentit, podríem... Podríem dissenyar una roda de passades i llançaments on sumaríem més d'un implement i sumaríem també l'acció del tir com a altra modalitat específica. Què hauríem de fer aquí com a entrenadors si estem incidint en la preparació física i en el contingut de la passada? Torno, amb l'atenció del passe, amb com col·loquem les mans, amb com és el gest. Llavors, totes les correccions ens hauríem d'oblidar de corregir accions sobre la finalització i nosaltres hauríem de centrar el focus, si volem incidir en aquest treball, en corregir només l'execució de la passada. Veieu la diferència en aquest sentit? Si jo estic treballant, el meu focus, estic centrada en aquesta àrea de treball, les meves correccions i el meu focus ha d'anar orientat en aquest treball. Llavors és quan incidim en temes de preparació física. Llavors també hem de tenir en compte altres condicionants, com pot ser el temps d'execució de l'exercici i en quantes repeticions estem treballant, segons si és amb pilota de bàsquet, amb pilota medicinal o amb càrregues externes, tots són condicionants a l'hora de dissenyar les nostres propostes. I finalment, el gest esportiu, intentaríem treballar perquè a la realitat competitiva el gest esportiu es doni de la manera més òptima. Què fa la Sílvia Domínguez? En aquest sentit, després de la sortida d'un bloqueig directe, té un gran angle de passada i la seva execució de la passada és òptima. Llavors, busquem tota la prèvia, des del nivell 0 fins a aquesta realitat competitiva, una progressió de tasques per assumir el rendiment en aquest últim aspecte, perquè el jugador sigui exitós i l'objectiu final és fer cistella. En el bàsquet l'objectiu final és fer cistella. Llavors posem a la graella tots els elements perquè es pugui donar en aquest sentit. A mode de progressions, el tema de lluita tindríem des de treball aquí, la proposta és amb una corda o amb una politja, però si no tinguéssim material, es podria treballar amb gomes o es podria treballar amb altres elements. Això, creativitat. Jo de vegades he treballat fins i tot amb ampolles, les pròpies ampolles d'aigua dels jugadors, les hem fet servir per incorporar elements de preparació física. Llavors, una progressió de proposta de l'àrea de lluita. Aquí el focus seria en que l'esquena estigui recta i en què hi hagi una bona activació del transvers. L'activació del transvers ens permetrà mantenir aquesta estabilitat dinàmica i aquesta activació davant d'una possible pertorbació o un possible contacte. Després tindríem accions de lluita amb estabilitat dinàmica. La primera fotografia veiem a dues jugadores, que és una forma jugada, això és a través d'un joc, una contacta amb l'altra i estem aquí treballant accions de lluita. Després tindríem, aprofitant també un treball d'escales, que no sempre les escales serveixen com per treballar coordinació i agilitat, podríem sumar-hi també un treball de lluita, on una tracciona cap a un costat i l'altra cap a l'altre. I finalment, també amb estabilitat dinàmica, treballaríem el contacte lateral, fins i tot amb un implement com podria ser el bosso. Finalment, aquí podríem incorporar un treball de lluita ja més centrat a pista, amb espai reduït, on busquem aquí accions de contacte i
finalment, en el joc real, incorporar el treball de lluita. Com ho podem fer quan estem treballant situacions de 3x3, de 4x4, de 5x5? Ostres, nosaltres, com a entrenadors, som els que xiulem les accions. Doncs, en aquest sentit, donar més permissivitat o reduir el quadrant de joc de tal manera que hi hagi molts més contactes, és a dir, anem a jugar un 3x3 dins de l'ampolla, de tal manera que hi ha menys espai i es produeixen molts més contactes. Els jugadors treballen amb major intensitat i estem afavorint, estem condicionant que passin algunes accions. Aquí tenim una acció que aparentment era una acció de contraatac que podria ser per 0, on l'àrea predominant seria el desplaçament en pilota i la finalització cistella. Incorporem la pròpia naturalesa de l'esport i la pròpia realitat competitiva, incorpora la lluita. Per tant, hem de tenir com jugadors preparats en tots els aspectes. I per últim, ens quedaria l'àrea de salts. El patró bàsic, començaríem pels squats, i tot el tema de landings és recepció de salt. Llavors, aquí la fase 0 seria intentar que els jugadors siguin capaços d'executar una bona sentadeta. Tenim suports, podem començar amb cadires més altes i anar baixant fins a assumir que la jugadora o el jugador és capaç de fer un squat lliure, i a partir d'aquí puc afegir els pesos. Si tinc pilotes medicinals, si tinc pilota de bàsquet, si tinc ampolles, fins i tot de vegades, jo he vist alguna vegada que tenim alguna autocàrrega o amb una goma, també afavoreixo el treball d'una progressió d'un squat. A partir d'aquí, el focus, on em centraria jo les progressions en els salts? Doncs al llarg de tot des del nivell 0 fins a nivell 5, estaria focalitzada en el control del val dinàmic, en l'esquena recta i en un patró d'aterratge suau. Llavors, mira, veieu la progressió, aquí podria afegir ampolles d'aigua, podria anar a buscar estabilitat amb un bosso o amb un bosso amb la tapa invertida. Sempre surt el bosso en format, vull dir, convencional, però si girem el bosso amb la tapa invertida encara dona més inestabilitat. I després incorporar també, una vegada els jugadors i les jugadores saben fer un squat ben fet, ja incorporem patrons saltats. El mateix, quan també ja es domina l'esquat bilateral, com deia, en el bàsquet la majoria d'accions són unilaterals. Llavors, el que hem d'entrenar és els jugadors en la seva realitat competitiva. Primer, patró tècnic de la sentadeta bilateral i a mesura que van assolint el patró me'n vaig a buscar més la realitat competitiva, que són accions unilaterals. Doncs vaig aquí a organitzar una progressió en aquest sentit. Aquí, aquest element és una Vertimax. Cap de nosaltres, o segurament molts de nosaltres, en la vostra realitat competitiva no disposareu d'una Vertimax, però si hi ha espatlleres i hi ha les gomes elàstiques del Decathlon, el treball pot ser similar. El plantejament aquí és un plantejament de màxims perquè és com es treballa a l'elit, per exemple, això podria ser NBA. Nosaltres també en tenim de Vertimax, però tenim una gran riquesa com a entrenadors d'elements que es poden ajustar, que es poden assemblar a la Vertimax i que podem optimitzar també el treball de salts, amb una cinta elàstica o fins i tot amb pertorbacions de les trades d'un company, etc. Llavors, si saltem a la proposta de vídeo, aquí seria un exemple de com treballar estabilitat dinàmica. Veieu? No? Ara no. Aquí sí, no? Sí. Aquesta seria la proposta de com treballar l'estabilitat dinàmica del salt. Aquí no es busca rendiment, sinó la primera fase. Aquí el que estem buscant és un tema de recepcions, de com són els recolzaments en les recepcions, i estem incorporant temes de canvi de direcció. Aquí afegim el mateix concepte, però sobre inestabilitat.
I finalment, aquí intentem, exacte, cada vegada buscar una progressió. Llavors, en aquest sentit, cadascú s'agafa la seva coctelera individual i en funció de les capacitats i en funció del seu entorn proposa un tipus d'exercici o en proposa un altre. Llavors, hem parlat de les quatre àrees, hem parlat de desplaçaments, d'accions de lluita, de salts i desplaçaments, lluita, salts i passades i llançaments. Llavors, hem fet la primera aproximació conceptual on hem parlat de que en funció del nostre equip i en funció de l'estat maduratiu triaríem unes coses o unes altres. Veureu, al llarg de les progressions que hem vist, hi ha coses que necessitem equipaments i que no podrem fer o que haurem d'adaptar com a entrenadors, però hi ha moltes coses que sí que són aplicables segurament o adaptables al vostre context, al vostre grup d'entrenament. Llavors, aquesta era la meva proposta de progressions. No és una proposta única, vull dir, no hi ha un ABC en aquest sentit, sinó que totes les propostes poden ser bones sempre i quan estiguin justificades i tinguin una relació amb la vostra orientació a nivell tècnic i a nivell tàctic. Llavors, a mi el que m'agradaria ara per una mica acabar el que és la meva presentació, que després hi haurà l'espai de debat, és que us emportéssiu, com per mi, uns conceptes claus. La majoria de tasques que us he plantejat no són tasques que hagi creat jo. Les tasques on veieu els dibuixos més com a tal són d'una pàgina web que es diu Workout Labs, que podeu agafar moltes idees. Després, hi ha exercicis que hem fet que heu visualitzat de pista, que són exercicis o bé del Javi o bé de l'Ivan Torinos o bé de l'Isaac, que són propostes d'entrenadors que estan aplicant ja a pista aquests exercicis que heu vist potser en el gim del segle, que són segurament propostes de la Zara, és a dir, la majoria d'accions ja estan inventades. Llavors, el missatge que us vull transmetre és que és normal copiar sempre i quan siguem conscients com adaptem aquesta còpia a la nostra realitat. És a dir, està bé copiar, o sigui, les coses ja estan inventades, l'únic que heu de donar-li un sentit al que esteu treballant. Les coses no s'han d'incorporar com a bolets, sinó es tracta de, a la vostra preparació, a la vostra planificació anual, incorporar elements de preparació física que tinguin un sentit. Quan tinc això clar, vaig a buscar quins són els elements que necessitaré per donar-li aquest sentit. Llavors, un altre dels conceptes que m'agradaria que us emportéssiu és que la preparació física, com diu Paco Seirulo, com a tal no existeix. Això seria discrepable, però sí que el que vull que s'entengui d'aquí és que nosaltres contextualitzem les demandes físiques del nostre esport i a partir d'aquí posem tasques en la dinàmica dels nostres entrenaments. Llavors, és aquí, l'orientació, l'entrenament com a tal, en l'entrenament com a tal ja estem fent la preparació física. Llavors, la clau és com centrem nosaltres el focus. És a dir, si ens reservem la part d'activació per donar focus, donar correccions sobre el patró de preparació física i m'organitzo uns temps de pràctica i uns temps de descans orientats en això, doncs estaré incidint en la preparació física com a tal. I després, el que us volia comentar, que ja ho he comentat una mica anteriorment, és la reflexió que faig, que ja ho havien apuntat, crec que era una companya que havia comentat això, és una temporada natural, més o menys, estem entrenant en 9 mesos. Si som un equip petit, que entrenem 2 dies, al final són 74 sessions i si dediquem 20 minuts, tenim un volum molt alt de tenir marge d'intervenció. És a dir, al llarg de la temporada acumulem 2.220 minuts d'inputs, de correccions, de propostes de tasques, de patrons tècnics. És a dir, els canvis que es puguin produir al llarg de tot aquest volum de sessions, acabarem amb millores d'esportistes més preparats. Llavors, si a més, perquè aquests canvis es veuen sobretot si hi ha
una fase 0 de valoració funcional dels esportistes. A principi de temporada seria òptim que incorporessin una fotografia en clau de diferents proves físiques molt senzilles, que podria ser un altre clínic dissenyat només en clau valoració funcional. Doncs veure com estan els nostres esportistes a principi de temporada, prendre un seguit de dades senzilles i veure després d'aquest volum d'intervenció de 20 minuts, 30 minuts, 45 minuts en funció, això és una proposta mínims, en funció de les disponibilitats de l'equip, què passa a final de temporada, quins canvis ha experimentat el grup en clau de desenvolupament físic. I finalment, el rendiment és un element que està creat, vull dir que està configurat de capacitats coordinatives, de capacitats condicionals, de capacitats cognitives, sobretot les coordinatives i les condicionals són les més vinculades a la preparació física. Però després hi ha capacitats cognitives, creativo-expressives, emotivo-volitives i socioafectives que per mi són molt importants i m'agradaria acabar la presentació posant-vos 3 exemples. Un exemple és el de l'equip de bàsquet del Barça, on fa una proposta de preparació física, on aquí estan intervenint desplaçaments, però hi ha la part socioafectiva que té un component molt important. Llavors, una altra de les propostes que us proposava és també del Barça de bàsquet, en aquest cas femení, que utilitza la seva fase d'activació. Aquí què estaríem treballant? Potser estaríem treballant el tema de passades i llançaments, com incorporar-ho de manera socioafectiva o de forma jugada amb un equip sènior de competició. I per últim, una proposta també com a alternativa de forma jugada, que aquesta sí que és extreta d'internet, veieu la pantalla, seria incorporar, sobretot en aquestes sessions de vegades, on tenim jugadors que venen de competició i estem potser anímicament més carregats i això, incorporar una forma jugada relacionada amb el bàsquet que ens pugui donar sobretot el component socioafectiu que pel context de grup és tan important. Llavors, aquí acabar la presentació amb això, en no descuidar la part socioafectiva de l'entrenament i donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Doncs genial, Ariadna. Ara hi haurà una sèrie de preguntes. La gent que vulgui preguntar, que ens enviïn al xat les seves preguntes. El que ens ha quedat clar és que podríem dir que no hi ha excusa, Ariadna, per no fer preparació física, independentment del material que tinguis. M'has fet pensar en aquella pel·lícula de Rocky que busca alternatives i jo crec que aquí sí que n'hi ha moltes. Comencem pel Jaume Parés. Diu que què es podria treballar en cas de només entrenar un dia, degut a les restriccions actuals que hi ha, i té algun efecte sobre els jugadors o jugadores tan poc entrenament? Entenc que la pregunta és un dia de preparació física, llavors... Jo crec que és un dia d'entrenament, Un dia d'entrenament. Doncs aquí tindríem dues opcions. O bé pautar un treball específic, que una cosa és que puguem entrenar un dia i una altra cosa és que estiguem en dinàmica d'equip i que puguem plantejar Zooms, videoconferències, videotrucades, on es faci un treball de preparació física a casa conjunt. Vull dir, si fos un dia, una alternativa podria ser aquesta, intentar sumar de manera conjunta, no només en preparació física, sinó amb activitats tipus socioafectives, com pot ser unes trobades, o jugar en videoconferència a jocs com escape rooms o diferents propostes, però en clau de preparació física es podrien fer més d'una sessió en videotrucada i llavors aquí sí que hi hauria el debat de preparador físic que igualment voldria dins del dia la seva estona d'intervenció ni que sigui petita i l'entrenador que voldria aprofitar tota la pista. Llavors es pot treballar de manera combinada, aniríem a buscar un nivell 2 o nivell 3 on hi hagués treball tàctic i tècnic
amb petites incidències de preparació física, amb petits condicionants de com són els recolzaments, de com incidim o bé al treball de lluita, o bé com incidim al treball de les recepcions de salt, o si és un treball de llançament i passada, de com treballem això. Doncs podríem, per exemple, treballar una situació de 2x2 amb una pilota medicinal de 2-3 quilos i sense bot. Llavors estaríem fent un entrenament que busca una part tècnico-tàctica, però amb un element físic que condicionaria la pràctica. Una petita mostra, vull dir, no hi ha res, podeu plantejar-ho vosaltres sempre i quan tingui coherència, com deia, a la vostra planificació, vull dir, en aquest sentit. Però està clar que el confinament també ha servit per veure que en la vostra feina heu arribat a molts llocs i també és veritat que hi ha restriccions d'un dia al pavelló, però que exteriorment es podrien fer moltes més coses en quant a preparació física parlant. Diu la Carla González, com es pot treballar inestabilitat en els landings sense material extra? Inestabilitat, llavors, com a tal, jo treballaria amb pertorbacions, és a dir, amb l'element per parelles i amb petites pertorbacions controlades a l'alçada del maluc, d'un company o assistides, o bé fins i tot potser, si és postentrenament i vull fer un treball de consciència corporal i de landings, podria treballar sense el calçat esportiu per afavorir el contacte del peu més directe amb el terra i una major consciència corporal, però sense elements d'inestabilitat, treballar inestabilitat és complicat, llavors ho enfocaria més al tema de pertorbacions. El Gerard Conilleres diu com ubiques aquestes àrees i continguts dins de la programació setmanal i com a complement treballeu la mobilitat de forma específica. La mobilitat és, començo pel final, la mobilitat és clau. Nosaltres ho treballem en la fase de tornada a la calma. Normalment ens fan fora de pista i enviem els jugadors a la dutxa. Potser es tracta d'acordar 15-20 minuts post-entreno per fer exercicis de mobilitat que són clau, mobilitat de maluc, rotacions de tronc, cadenes creuades, buscar la mobilitat i elasticitat de la cadena posterior, que normalment és la cadena més escurçada. Tot aquest treball que per tema de temps no es pot fer a pista, és molt bo fer-lo post-entreno. Llavors, la primera part de la pregunta, Xavi, era? Com ubiques aquestes àrees i continguts dins de la programació setmanal? Doncs en funció de la vostra planificació des d'un punt de vista tècnic, es tracta d'establir quins patrons físics d'aquests continguts tècnics vull incidir. En qualsevol entrenament és el que he intentat transmetre en funció d'on centri el focus i com organitzi les repeticions i com organitzi el meu entrenament, estaré buscant unes coses o unes altres, però es pot treballar tot de manera integrada. De fet, seria com l'objectiu òptim des del meu punt de vista. Simplement girant el focus. La Carla González parla d'una cosa que crec que és interessant perquè els preparadors físics cada vegada hi ha més càrrega, també hi ha moltes modes i parla d'una cosa clau, que és com s'estableix el temps de descans. El temps de descans va en funció de la tipologia d'exercicis plantejades. No és el mateix el tipus d'entreno que es faci un dilluns després d'una competició que es faci un divendres a precompetició. Llavors, és important a l'hora de dissenyar la meva tasca com a entrenador tenir en compte en quin dia estic, quantes sessions porto acumulades del meu equip i treballar una mica per volum individual de com vagi el meu equip. Llavors, descansos pautats, cada X exercicis sí que donar un temps de descans o incorporar, és històric que s'incorpora l'execució de tirs lliures o un treball específic més analític de tornada a la calma enmig de la sessió de refredament quan portem una càrrega alta en exercicis anteriors, anar incorporant petites tasques que puguin modular la càrrega completa de l'entrenament. Això a nivell tècnic i a nivell de recursos, suposo que vosaltres en tindreu més, d'exercicis que tenen més càrrega a incorporar exercicis potser amb una menor càrrega.
La Leanis Horta diu que ¿cómo trabajas el desarrollo específico de la carrera de un basquetbolista en mejorar su manera de cómo correr? Diu, muchas gracias i et felicita. Diu, buen clínic. Vale, el patró tècnic, vale, quan hem parlat de l'àrea de desplaçaments, el patró tècnic nosaltres el treballem, jo el treballo en totes les etapes de formació, fins i tot l'he treballat en categoria sènior perquè és fonamental, sobretot insistir en el tema de recolzaments, en com és un bon patró tècnic per després optimitzar, no? Un bon patró tècnic optimitzes velocitat de desplaçament, velocitat en els canvis de direcció. Llavors, en les fases d'activació és una molt bona pregunta perquè ens trobem que tothom escalfa abans dels partits fent les típiques sèries de treball de skipping, talons al cul, desplaçament lateral, carioques. En aquí, donar petites correccions tècniques, és a dir, primer com a entrenadors, formar-nos, fer un petit reciclatge en patró tècnic de carrera, que podria ser un altre clínic, amb el patró, i quan fem aquestes sèries d'escalfament prepartit i alguns entrenadors fins i tot ho utilitzen preentrenament, prendre consciència corporal d'executar de manera correcta els moviments buscant el rendiment. No és a dir, fer unes sèries perquè sí, no, estic treballant la tècnica de carrera prèvia a l'entrenament o prèvia a la competició. Una vegada més és com oriento el focus. Puc fer els exercicis sense buscar focus o puc plantejar els exercicis buscant el focus i incidint en com han de ser els recolzaments, com s'ha d'aixecar els genolls a l'hora de fer un skipping, com haig de tenir l'esquena o com haig d'acompanyar els braços. Un clínic específic de tècnica de carrera, podria ser. L'Albert Periques diu quina importància té la propio en la preparació física i si ho faries abans o després de la sessió. Ostres, el treball proprioceptiu sempre, vull dir, com a tal, com en si, sempre genera un debat obert. Llavors, jo entenc que com la propio com a tal m'agrada més parlar de la pròpia consciència corporal i a mi m'agrada parlar més d'entrenament neuromuscular integrat, és a dir, propiciar que en cada una de les tasques proposades hi hagi una bona activació muscular, hi hagi una bona consciència corporal, que hi hagi tots els mecanismes de consciència i d'activació que centrin a l'esportista en la tasca que està realitzant. També és una capacitat de concentració com a tal. Llavors, la propio com a tal entesa és una cosa que per mi va integrada, en la consciència corporal va integrada a tot l'entrenament, des del minut 0 fins al minut 90 o quan el jugador va a la dutxa. Dues últimes preguntes, Ari. Realment ens està ajudant moltíssim perquè a vegades ens queden aquests dubtes. L'Edu Gallard diu, dedicaries temps d'una sessió de minibàsquet a treballar i corregir de manera específica patrons tècnics d'habilitats motrius bàsiques, com desplaçaments, salts, recepcions de salts, etc. En cas afirmatiu, com creus que seria més eficient fer-ho amb o sense pilota? De manera jugada, com ho faries? 100%, són les etapes on he dit que els jugadors són més rics motriument i quan assoleixen millor els aprenentatges. Per tant, és el moment potser de corregir patrons tècnics que pre-canvi puberal interioritzen. Llavors, 100% a corregir, 100% a destinar sessions íntegres al treball de correcció de patrons tècnics perquè estem parlant de jugadors de 10-12 anys que voldrem que la seva trajectòria esportiva arribi fins a on vulgui ell, no condicionats per sobrecàrregues o per lesions pròpies de l'esport. Llavors, es pot combinar, quan les correccions es poden combinar de treball en pilota a treball més analític, potser sense pilota. Es poden treballar amb feedback de l'entrenador cap al jugador, fins i tot amb el propi feedback de jugadors a jugadors, la capacitat de veure-us i de corregir, o fins i tot si tenim la possibilitat de tenir tema de vídeos, la correcció en base al feedback visual, de que una persona es veu a ella mateixa executant el moviment, dona molt més sentit a poder corregir. Llavors, llibertat absoluta a provar
al final és provar quines eines funcionen a un equip o un altre. Hi haurà eines que funcionin a un perfil de jugador i hi haurà eines que funcionin a un altre. Vull dir, es tracta de conèixer cada un, no, el seu equip i proposar les tasques que millor s'ajustin a la seva realitat. Una de les coses que ha servit el confinament és per descobrir també que els entrenadors que estan aquí seguint aquestes xerrades superen a vegades el que podríem imaginar inicialment, com el Rubén Santamaria diu, al llarg de l'últim confinament esportiu volia treballar coordinació general i dosiació braços, peus, i al no estar disposat d'escales de coordinació vaig decidir fer a les videoconferències 20 minuts de balls amb un equip d'edat júnior, però no estic segur de fins a quin punt serveix. No sé si per riure va servir o no, però què en penses? Bueno, al final s'ha de contextualitzar, però donar diferents experiències motrius als nostres jugadors els fa més rics. Vull dir, llavors, com més riquesa de moviments, al bàsquet tots són situacions inesperades, no? I ens trobem en presa de decisió constant de situacions inesperades. Com més recursos motrius tingui un jugador, serà més eficient a l'hora de resoldre possibles accions del joc inesperades. Llavors, aquí, doncs, tot el que sumi, no? Sempre que sigui amb una orientació, pot estar bé. Doncs, Ariadna, molt contents d'haver comptat amb tu. Ens preguntaven ara la Carla González sobre la presentació. De seguida, després en parlarem amb l'Ariadna per si podem facilitar algunes de les dades que has utilitzat. Però, en tot cas, moltes gràcies, Ari, per sumar-te en aquestes tecnicàpsules, en aquesta formació continuada que hem fet durant aquest cap de setmana. Crec que ha estat molt positiu, que ens ha ajudat moltíssim i, per tant, doncs, des del Comitè Tècnic de la Federació Catalana t'agraïm enormement. Espero que t'hagis sentit molt còmode. Realment ens ha passat volant tot aquest temps i a vegades no és fàcil tenir en compte allò que estaves dient, que sembla que tot ja està descobert en el món de la preparació física, tot i que, evidentment, cadascú posa el seu segell. Ari, que continuïs així. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies a tots per l'atenció i espero veure-us aviat. Doncs tanquem d'aquesta manera aquesta formació continuada, aquestes tecnicàpsules. Recordeu que aquesta setmana farem públic el que estem preparant pel dia 19 per als entrenadors, una altra activitat. Intentem des del Comitè Tècnic que la formació continuï dia a dia. A tots vosaltres us agraïm moltíssim que ens hagueu acompanyat i fins una altra. Que tingueu un molt bon diumenge. Gràcies, Ari.